Soy Samuel García Labios, el patrón de la embarcación Farjumar de la Cofradía de Dénia de Pescadores. El meu nom és Lois Sonneveld i soc representant de Marina de Dénia. Marina de Dénia és un port esportiu i turístic que compta amb 410 amarres i 60 empreses que operen dins del seu interior. Marina de Dénia aposta per la sostenibilitat. Una de les accions que estem duent a terme ara mateixa és un mar sense plom, en el que nosaltres fem de punt de recollida per a que els nostres bussos i els bussejadors en general puguen vindre i entregar els ploms que es troben en el fons marí. Nuestro día a día, aparte del pescado y de la gamba que cogemos, sacamos bastantes plásticos, botes de pintura, redes, sacamos de todo, que eso nuestro día a día lo descargamos al puerto de Dénia, a unos contenedores que tenemos especializados para descargar la basura que cogemos del mar y eso después se va a una planta especializada para eso. Convidem els nostres clients de les embarcacions a reciclar i per això els entreguem un mapa amb els punts de reciclatge i les bosses de basura. Des del punt nàutic de Pactema, treballem amb empreses i entitats del territori per fomentar i donar suport a la implementació de models més sostenibles en el sector marítim de la Marina Alta. Ojalá algún día nuestro trabajo sea solo sacar pescado.